Hem vingut amb el Joel, el Martí, l'Andreu. Un dia ja només sortir ja m'he fotut a 1800. Tèrmica potenta però guai. Allí n'hi ha un altre que ha sortit abans. Sembla que es diu Adrià, que treballa amb el Carles Torres, crec. Amb una Swift. I bueno, intentarem fer alguna cosa. Dos 2.400 abans de Bracons ja. Vaya termicón. Confluència aquí cap a Cabrera ja. Puigcalm, tota la plana d'Olot és espectacular, el Pirineu tot nevat. El Puigcalm aquí baix. $2.100. Bueno, giro. Coll de Bracons.
Cap al davant, Cabrera aquí. Va pillar aquest d'aquí que s'està fent. El Joel està venint cap aquí, 2.500 quasi, fot una rasca que flipes. Ué! Ué! Joder, quina rasca! Anem, anem! Cap a Tavertet. Tavertet, els cingles, el pantà de Sau, bestial. 2.300. Ara he entrat a la capa, ja que ja no hi ha nord. Però de 2.700 fins a 2.300, 2.400 nord. Joel! Aquí el Joel. ¿Qué ha pasado, Aquí Joel. Girant quasi damunt de Tavertet.